Hola, bona nit i benvinguts un dia més al nostre estiu, un programa de Local Llanort amb tota la informació sobre Morella. Encara que avui ha sigut festa per a molts de vostès, en Local Llanort hem estat treballant de valent per explicar-los tot el que ha passat durant el dia en la ciutat de Morella. Avui, com sempre, començarem el nostre estiu amb la notícia del dia. El protagonista de la notícia del dia d'avui és Miquel Ferreres, a qui avui s'ha ret homenatge. A continuació, també passarem a parlar de totes les notícies que han estat més importants així a la ciutat. Començarem parlant-nos de la processó en honor a la Mare de Déu d'Agost i també de la presència dels majorals de Sant Antoni, el seu primer acte. També els parlarem de la campanya contra el càncer i la recolecta de diners que s'ha fet des de la Junta Local de Lluita contra el Càncer. També els parlarem del concert de música que ha tingut lloc avui a última hora del vespre i que ha corregut a càrrec de l'associació musical Mestre Candel, qui ha tocat una obra de l'argentí Enzo Gieco. També els parlarem de la desfilada que la Penya La Pinta ha fet pels carrers de Morella, envaint i lluint tot el seu color pels carrers. I ja per acabar el nostre espai de notícies, els parlarem de l'ocupació turística i de tots els visitants que en els últims dies han visitat Morella i els pobles del voltant. I ja passem a la notícia del dia. La llotja de l'Ajuntament ha acollit un emotiu acte de reconeixement al morellà Miquel Ferreres. Nombrós públic s'ha donat cita a l'edifici municipal per a compartir amb aquest amant de la música tradicional l'acte dedicat per l'Ajuntament. I és que Miquel Ferreres ha donat al poble de Morella part de la seva atractiva col·lecció de dolçaines, on es troben autèntiques obres d'art en diferents tipus de fusta. És una manera d'anar fent gran Morella, i la gran Morella no sols es va fer en l'aportació de tots, i en aquest cas Miquel és una persona que, a pesar que fa molts anys que viu fora de Morella, realment s'ha sentit sempre vinculat a Morella, i de fet la dolçaina ha sigut una miqueta el seu nexe d'unió més important en Morella, no? Gràcies a la gaita, doncs, ha sigut una persona que s'ha integrat absolutament en el que és la festa, el que és la manera d'expressar la nostra cultura. I des d'aquesta perspectiva jo crec que el que és molt important és que gràcies a gent com ell s'ha dignificat la dolçaina, i en aquests moments afortunadament hi ha molts de xiquets i molts de joves, com han vist, que ja toquen la dolçaina i que veuen que és un instrument que, bueno, és un poc la senyal d'identitat musical de Morella. La gaita és un instrument pel que Ferreres sent una forta atracció des de fa molts anys. Allà per la dècada dels 70, quan els gaiteros eren cada vegada menys i tan sols tocaven la dolçaina el desaparegut Miguel Ortí i Camilo Ronzano de Sorita, Miquel Ferreres va començar a mostrar un gran interès pel so d'aquest element fonamental de les nostres arrels musicals. A partir d'aquest moment, i amb motiu d'un sexenni, el fill de Miquel Ortí, Toni Ortí, l'actual director de la banda de música Mestre Candel, junt amb Julià Pastor i Jesús Rollo, entre d'altres, amb el propi Miquel Ferreres, van conformar un petit grup amb el clar objectiu de salvar aquests tocs tradicionals. Més avant, la gaita va tornar a sonar molt poc fins que el jove Castell va rebre el relleu amb molt d'entusiasme, aconseguint formar un ample grup i ara una consolidada escola de gaiters i tabalers. Aquestes dolçaines bàsicament formaran part del Museu del Sexenni, però com tu dius molt bé, lo important és que la gent toque la dolçaina. En aquests moments l'Escola Municipal de Música ja aquest any ha tingut un curs, diguem-ne, reglat d'escola de dolçaina, i això és el que és més bonic, que en aquests moments hi ha molts de xiquets morellans i xiquets de la comarca dels Ports que toquen la dolçaina, i així assegurem clarament la pervivència de la nostra música. Miquel Ferreres sempre ha estat molt agraït a aquesta tasca de salvar un instrument indispensable per a la cultura morellana. La passió de Ferreres per aquesta música sempre ha anat més enllà de la mera col·lecció de dolçaines, ja que el músic morellà ha dedicat molt de temps a investigar l'instrument de fusta i totes les seues possibilitats. Fins i tot ha creat una nova nota que afegir a l'escala musical de la dolçaina. Miquel Ferreres viu i treballa com a farmacèutic a Altura, a les Terres del Palància, des d'on no pot oblidar mai aquesta terra on encara sona amb molta força i moltes vegades el toc de les gaites i dels tambors. El que se pretén fonamentalment és que formen part del Museu del Sexenni, en una exposició permanent, que també probablement anirà a vincular els trajes de lo que són els dansants, no? Les danses, bàsicament, del sexenni. Però en qualsevol cas, de lo que se trata un poquet és d'enaltir el treball que va fer Casimiro, que bàsicament totes aquestes dolçaines les va construir Casimiro gràcies també a l'espenta de Miquel Ferreres que li anigué fent dolçaines.
En l'acte celebrat aquest migdia a la llotja de l'Ajuntament també han tingut un especial protagonisme els dolçainers, que inclús han interpretat una peça composada per Castel especialment per a l'ocasió. Amb tota aquesta dedicació, segur que el futur del tabal i la dolçaina estan assegurats. Com tots vostès han pogut veure, avui s'ha celebrat un acte de reconeixement a Miguel Ferreres, un home que ha fet una donació de dolçaines per a tot el poble de Morella. Miquel ha tingut l'amabilitat d'apropar-se fins als nostres estudis. Bona nit, Miquel. Bona nit. Què tal, com estàs? Pues molt bé. Imagina que emocionat, no?, per l'acte de reconeixement. Pues sí, sí, perquè a més estaven tots els meus amics i familiars, i en fi, molt emotiu, ha sigut molt bonic. I crec que tots coneixem la seva afició per les dolçaines, no només per tocar-les, sinó també per col·leccionar-les, però el primer que li volem preguntar és quan va tocar per primera volta una dolçaina? Pues seria que va l'any 78, pràcticament, aunque jo tenia afició, ja m'agradava, no?, i seguia els dolçainers, però no havia tingut mai l'ocasió de tocar, fins que l'amic de la penya, la Pinta, Raül, va fer uns gegants còmics pel dia d'avui, que nosaltres ja avui farà 44 anys que celebrem la festa de la penya la Pinta, ojo, que 44 anys ja són respectables, eh? El famós dinar eixe que fem en el pijama, que millor algú s'haurà preguntat de què ve això del pijama. Sí, també. D'on procedeix? Però això del pijama procedeix de que quan érem jovenets, pues, fàcil que fem una mica l'índio i mos embrutàvem de vi o de menjar o el que sigui, i arribàvem a casa i com hi havia bronca, i bueno, pues ja veuràs, ara mos posarem, el pròxim any el farem en un pijama, i així no mos embrutarem. I així va néixer, portem 44 anys, i clar, com els pijames d'entonces eren a ratlles, que pareixes presidiari, doncs pues així continuem. És curiós perquè ara quan mos posem el pijama per anar a dinar, pues, algun estranger o algú així te mire com dient, però això d'on han eixit, no? Bueno. I bé, ens estava explicant, bueno, com va néixer, sí, aquesta afició. Entonces l'afició va començar així, que els amics van fer uns gegants còmics per fer la festa esta, perquè després de dinar, com érem més joves i teníem més ganes de moviment, iixíem i fèiem festa, tiràvem uns caramelos i els crios, pues, bueno, disfrutaven. I ojo, que des de l'any 78 pràcticament hem eixit fins, pues, no sé, igual fa 6 anys o així que ja no mos veiem en forces de portar la cucafera, perquè és que a més l'amic Recadero mos va fer una cucafera. Una cucafera és un drac que tirava foc per els nassos i tot això, i bueno, i els crios disfrutaven, se posaven a dins i bueno, pillaven unes suades de cullar. Pues, en fi, a poc a poc mos anem fent vells i ja no podem traure els gegants, però encara el dinaret del pijama encara el fem. Encara el fem. Sí. Entonces vas començar la cosa de la dolçaina així. Primer, jo sempre he tingut una predilecció per Camilo Ronzano de Sorita, de la forma de tocar. I bueno, me vaig informar a veure quines dolçaines ens tocaven i en un principi me vaig comprar unes de València. Però els amics van ser tan amables que me van regalar una dolçaina.
de feta per Casimiro, Casimiro Ripollet. És una dolçaina morellana, com les fa ell, totalment artesanals, les forades de per dins, regula l'eixida d'aire en un foradet a dalt, que això és únic, perquè totes les dolçaines el que donen és una eixida perquè tinguin més pegada, però aquestes dolçaines de Casimiro jo crec que no perden molta pegada i, sin embargo, guanyen en facilitat de vibració. Perquè, és, clar, això és com la boquilla és una vàlvula, no? La canya és una vàlvula i, a més, té el foradet que regula la columna d'aire. En fi, que cada... totes les coses tenen el seu sentit i el perquè, no? Aunque moltes vegades no ho sabem. I, bueno, vam començar a néixer que me va regalar i jo dic, bueno, pues jo vull tindre'n una altra, perquè era molt adornadeta i tal, i encara la tinc, això. I vull dir, però una altra per anar tocant per ahir, perquè quan vas tocant per ahir te pot passar de tot, fins que se caigui en terra, com a un dolçainer, el famós Joan Blasco de València, se li va caure la dolçaina en terra i un gos va veure que va caure, li va pegar un mos i la va esclafar. O sigui, que poden passar 50 coses, o te la xafa algú. Bueno, total, que vaig anar allí a veure si me'n feia una altra, i efectivament, entonces li vaig comprar una de fusta, era d'oró, fusta d'oró. L'oró és l'arce, no? És una fusta que vibra molt bé. El que passa és que té poca potència, és una fusta que per exemple, se fan violins en la música. Sí, sí, no, els violins se fan de fusta d'arce, el que passa és que els fan unes preparacions especials i uns nuvos i unes coses, bueno, i una preparació que acaben en un Stradivarius. O sigui que, bueno, si neixes pretensions, pues van fer una gaita d'oro i realment són molt dolces, però no tenen potència. Per exemple, si vols que parlem de fustes, que és el que en Casimiro més hem disfrutat, d'anar provant fustes, les fustes millors del terreno són l'abrecoquer. L'abrecoquer té un molt bon sonido. Després, sorprendentment, el ginjoler. El ginjoler no sorprendentment, el ginjoler és clàssic en la música d'esta de dolçaina i inclús la tenora i el tiple de la cobla catalana i la gralla i tot això són de ginjoler. El ginjoler és potser que sigui la fusta de la que s'han fet les gaites més clàssiques. Jo, per exemple, en tinc una del gaitero d'altura, que no sé si sabràs que jo treballo en altura i ja estic allí 37 anys, i aquella dolçaina, que era de principis de segle, pues era de ginjoler. Miquel, jo és que n'hi ha que dir una cosa, perquè vostè no s'ha limitat ni a col·leccionar les dolçaines ni tampoc a tocar-les i ja està, sinó que vostè ha investigat sobre la dolçaina, ha investigat sobre la fusta, i inclús crec que ha innovat alguns aspectes de la dolçaina. Bueno, a nivell local sí. Una de les coses que més satisfet estic és de que vam acoplar de la tenora catalana tenia un pas de rosca per posar una casporra, bueno, és una espècie de tapó que fa d'embocadura, sí, i que aguanta la canya, perquè és que la tenora i el tiple són molt llargs i necessiten que no se'ls moguere, no? Entonces, ahí tenien uns tornillos i entraven ahí. Entonces, com aquí ens vam quedar sense canyes, jo vaig provar les canyes de tenora. Vaig comprar a Barcelona canyes de tenora i les vaig provar, i un tudell de tenora. Entonces, el capçal este de dalt, perquè ells posaven fil i pum, i a dins. Sí. I segons l'alçada del capçal, pues afinen. Però jo el que vaig fer és, posant el fil, tenia que traure, perquè afinaria les dues octaves, tenia que traure el tant que se caia. Entonces, l'ocurrència que vaig tindre va ser de fer un casquillo. Li vaig posar un casquillo. I després, com se me movia, pues li vaig posar una contrarrosca, simplement una... Bueno, mira, aquí porto... Que casualitat. No porto, no, és casualitat perquè no porto la dolçaina, però bueno, les canyes, com les portes a la butxaca, pues aquí porto, ho podem veure. Això demostra que és un autèntic aficionat a la dolçaina, que inclús porta bueno, les canyes ahí en la butxaca. Això ja està negre, perquè les canyes són molt importants,
A millor te compres 5 o 6 canyes i si te'n trobes una que te va bé, ja te pots donar per satisfet. Uh-huh. No? Entonces, el sistema este va consistir en el següent. A veure, si aconseguís, és que està tan apretat que millor no puc. Ja. Yeah. Entonces, a mi se me va ocurrir, perquè jo, en la canya de tenor aquí, tenia que traure el tant que se caïa, no? Entonces, sense esta peça, li vaig fer un casquillo. Entonces, el casquillo ja, pues ja l'allargava i ja podia tocar. I a més, me vaig donar compte que podia entrar-lo, traure'l, vaig regular-lo. Lo que passa... I després li van posar la contrarrosca. La contrarrosca és, simplement fa de arandela després per fer de tope. A veure... La he tret i ara... se me va ocurrir, pues això, posar l'ista d'arandela ahí, que serveix de tope després. Entonces, aquí és qüestió de fer soles tres o quatre passos de rosca, perquè hi ha molts que fan la rosca hasta baix, i entonces jo crec que li trau suavitat, o sigui, lo de baix té que estar tot llis i en dos o tres rosques a dalt ja val. Però és que jo això us ho vaig ensenyar a Castelló, i de Castelló ho van copiar a València, i inclús jo m'apareix que bueno, ja ho han comercialitzat, però realment no han donat bon resultat. La prova, els tudells no estan ben fets o el que sigui. Entonces, la prova és que estos tudells, que són els que fa en la Bisbal, El Pardo de la Bisbal és una joieria que fa tenores, fa tiples i fa tudells en eixa casporra. Entonces, el tudell este interior és el que nosaltres acoplem a un casquillo i a una contrarrosca i serveix d'afinació. L'allargues, el fas més llarg, el fas més curt. Entonces, quan ja tots els xics estan més o menys afinats, ja no se toque. Ja, clar. Això va ser una solució perquè és que clar, aquí les gaites eren molt artesanals i cada una pues, tenia un so. I clar, per a fer totes aquestes innovacions, això no se fa en un dia ni tres ni bueno, en un mes. Vostè no. Porta molts anys estudiant la dolçana. No, això no és d'estudiar. Això és que no tenia canyes, diu, pues, compro canyes d'allí. Que se me cau, pues, li posem un casquillo. Que se me mou, pues, li posen una contra... O sigui, que baixin, bueno, a millor a un altre no se li ha ocorrit i a mi se m'ha ocorrit. Entonces, això no se li havia ocorrit a ningú, que jo sabia. Bé, i Miquel, en quin moment va plantejar-se fer una col·lecció de dolçaines? Bueno, ja des del principi. Des que me van regalar la dels amics, jo ja a València me'n comprava i a Castelló els que feia Vicentí Col del Grau, ja, jo anava fent col·lecció ja. Uh-huh. Clar, que entonces eren més fàcils de col·leccionar perquè eren més barates. Ara, uh-huh. Ara a banda de que ja posen fustes molt bones i són cares, pues ja els instruments es comencen a costar. És que, sens dubte, l'existència de la col·lecció que avui ha donat a l'Ajuntament és gràcies a la seva il·lusió, però també al treball de... Hombre, de Casimiro. Casimiro és que és un artista extraordinari. És que el que fa ell... I a més, és que me sorprenia, perquè cada vegada que venia me feia un treball nou. O sigui, que jo li he fet d'estímul a ell per treballar. I vamos, el tàndem ha sigut molt, molt interessant perquè bueno, els dos teníem il·lusió. Ell de fer coses noves, jo de provar coses noves i la col·lecció anar augmentant. I bé, així ha sigut com he fet una col·lecció. O sigui, la qüestió de la col·lecció d'això, i en quant a la innovació de notes, jo sí que alguna orientació li he dit a Casimiro de forats, de les posicions dels forats i de tot això, però realment el que... jo no li he ensenyat a Casimiro a construir les gaites, ha sigut, ell és el que en sap, i el que ho ha fet, i el que se ho ha estudiat, i per fer-les així artesanalment és molt difícil, té molt de mèrit el que fa Casimiro. Jo, sí, sí. I en quin moment va plantejar-se donar part de la seva col·lecció a Morella, al poble de Morella? Bueno, pues perquè jo en les que toco ja en tinc suficient i jo dic, che, és el que he explicat antes, que allí en l'acte, de que les persones vivim molt d'il·lusions i jo la meva major il·lusió sempre ha sigut el vindre a Morella, no? Però és que damunt
estava la il·lusió añadida de veure coses noves, d'añadir... I què millor puesto que les dolçaines aquestes, que tan artesanals i tan, de tant de mèrit, penso jo, des del punt de vista artístic, a part de lo que sonen, són de Morella, pues, que millor que se queden a Morella, perquè un altre puesto no ho apreciaran com així. I així pues, ho disfrutaran pues, tots els morellans, no? Perquè vostè, Miquel, porta, crec que ha dit 34 o 35 anys vivint a Altura, vostè és farmacèutic. 37. 37 anys 37 vivint anys, sí. A Altura, és farmacèutic, però sens dubte el nexe d'unió amb Morella ha sigut la dolçaina. Home, sí, sí, la dolçaina, no, i els amics. 44 anys fent la festa aquesta, és molta unió en una quadrilla d'amics que hem seguit, que també és una cosa per tindre-la en compte. Una quadrilla que des dels 15 anys, els 14 anys, han anat pujant, ens hem anat casant i hem mantingut la... Home, sempre passen coses, sempre hi ha problemes, però la penya ha seguit avant. Eh? Mm-hmm. I això vamos, és una joia. En un poble que tinguin una penya aixina, sí, sí, sí. Miquel, i en l'acte de reconeixement, l'alcalde de Morella, Joaquim Puig, ha assenyalat que vostè amb la seva donació ajuda a construir Morella. Bueno, jo crec que tots ajudem. Jo crec que els de Morella... el meu amic Julián Pastor ho diu moltes vegades i té raó, que treballem fora, o sea, som de Morella però treballem fora. Uh-huh. O sigui, vull dir que sempre la nostra mentalitat és de ser morellans. Aunque jo tinc que reconèixer que, per exemple, on estic, en Altura, a mi se m'ha acollit allí meravellosament, estic estupendament, estic encantat i, vamos, la segona pàtria segur, segur. O sigui, que això no... Però bueno, els puestos estos a un de menut, tu t'has anat creixent, venies d'estudiar, per exemple, i anaves en la bicicleta per ací, per allà, i en els amics fes partits de futbol al camp, i al Prat fem trineus per baixar per al Prat. I, bueno, i jo què sé, les excursions al riu, les berenes que fem, a millor la caseta de Juan Rallo, no sé si el coneixereu, Juan Rallo, bueno, és una persona també perquè un dia li faig una entrevista a fondo. Bueno, pues, les brenes i totes aquestes coses, això són coses que no s'olviden mai. I, en fi, sempre s'ha dit això, que uno és de quan en la seva joventut se va formar, del poble on s'ha format de jove. Escolta, Miquel, i seguim parlant de l'acte de reconeixement d'aquest sí. matí, perquè la veritat és que aquest acte també ha servit per a que se farà un petit seguiment de com està la vida de la dolçaina ací a Morella. Bueno, pues la vida de la dolçaina ací, jo... Tinc que dir que va haver una època que estava una miqueta... Home, institucionalment n'hi ha que agrair al pare de Toni Ortí, el director de la banda, que és el que va mantindre una mica, mantindre almenys els actes oficials. El meu repertori, bàsicament, és de lo que jo me fijava d'ell. I després, a Toni Ortí i Rollo, que eren els que portaven diguem, les coses oficials després, van seguir. Després ens vam añadir bueno, pues un servidor, i Julián Pastor també, que ho he explicat allí, que Julián Pastor pues, el repertori dels Garrafes l'ha ampliat molt, perquè els Garrafes han sigut els gaiteros més famosos de Morella, i a més es veu que eren de gran categoria. Entonces, pues bueno, s'han anat rescatant, Julián Pastor a més té una expressió de dolçaina fantàstica, que m'he fijat molt en com toca, i a part de Casimir, este de Camilo Ronzano, són els estils, era l'estil de fer sonar la dolçaina que jo recordava i el que volia jo que siguiera. I després tots aquests altres joves que van eixir després com Castel, tocaven, però eren una mica xillaines, o sigui, la dolçaina, jo li dic xillaina quan no se la fa vibrar. Si no se la fa vibrar, és una xillaina. I sigui a l'estil de València, en una vibració llarga, o sigui a l'estil d'ací. Entonces, jo poques vegades els he ajudat als xics, però en això sí que he insistit molt, sobretot a Castel, de que Castel tens que dependre la vibració de la dolçaina, a l'estil de Julián Pastor, a Camilo Ronzano, ves a Camilo Ronzano, fija't bé, i bueno, fantàstic, eh? Castel ho ha agarrat, fantàstic, i jo crec que hi ha una base perquè que se continuï tot, i en fi... Sí, perquè sens dubte és molt important que aquestes dolçaines queden en les vitrines i que tot el món les pugui visitar, però sí. El que realment és important és que l'afició a la dolçaina seguisca. Sí, sí, sí. Bueno, jo, en quant a el que m'has dit antes de les innovacions, una cosa que és
interessant ja des de l'últim sexenni que hi ha anat desenvolupant és añadir-li una nota a la dolçaina. O sigui, que quan se tapa el dit menut doni una nota més. I això quina utilitat té i per què? Però, bueno, el per què és perquè en una dolçaina que va així defectuosa me quedava molt baix i això dona quasi una altra nota. Bueno, pues a partir d'ahir vaig anar mirant i efectivament hi ha una altra nota més que la tenen totes les gaites gallegues, asturianes, els bascos, els navarros, tota la música internacional de tipus de gaita. I entonces dic, bueno, pues no costa res posar-la. Entonces, la digitació d'este tipus de dolçaina, posant-li la nota més, això que dic jo, que és el do sostingut, si diem que és el re tot tancat, això dona el do sostingut del tancat, tots els dits. Entonces, després la digitació ve a ser com la de la gralla, després, per fer mig forats i coses d'aquestes qüestions, és com la de la gralla. Quina novetat o quina cosa té, quin mèrit pot tindre això? Pues poc, perquè, bueno, en el sentit de que simplement que te permetís, si ja deprens en aquesta situació, en aquesta posició de dits, te permetís, la mà esquerra ha respectat la digitació d'ací, la digitació, però la mà dreta l'ha canviat perquè poder donar aquesta nota. Perquè és que la mà esquerra, totes les gaites tenen una altra posició de dits. I això seria molt complicat per tota per la comunitat valenciana i per tot, inclús per les gralles i per tot això, canviar la digitació en aquest sentit, perquè és la internacional, no? És la que gasten totes les gaites i per exemple, la quena i tot això. Però jo he respectat en la mà esquerra la posició que gastem aquí i la mà dreta ja ha dit això, no? Si això té algun mèrit, doncs pues, ahí està. En això no també és que pot servir per si, pues pot servir per la dansa dels teixidors i la dansa dels llauradors de poder-la doblar per baix, de fer una segona veu per baix que si no, no arribava, no donava aquesta nota. Això de cara a si. I després de cara, per exemple, jo que sol anar una setmaneta per Astúries i per ahir, pues jo puc tocar amb tots els gaiteros d'allí perquè tinc tota l'extensió que ells tenen en aquesta nota. Doncs bé, ja veuen, estem davant d'un home que ha sabut mantindre la dolçaina i que a més ha innovat molt amb ella. Miquel, que seguisca aquesta afició seua, que tinga molta sort i moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. I que ho pugueu veure i en fi, i que seguisca, i jo crec que se seguirà perquè la cosa està clara que sí. Segur que el tornarem a veure en alguna altra festa. Vinga, gràcies. Miquel, moltes gràcies. Vale, ja està. La Diana dels Gaiteros de Morella ha sigut el punt de partida per a la celebració avui de la festivitat de la Mare de Déu d'Agost. Després de la missa en l'església arxiprestal, ha tingut lloc la tradicional processó que ha recorregut els carrers de Morella. També han estat presents els majorals de Sant Antoni. Per a tots ells, aquest ha sigut el seu primer acte. La processó de la Mare de Déu d'Agost ha tornat a desfilar pels carrers de Morella amb la solemnitat que caracteritza aquesta celebració religiosa. La festa de la Mare de Déu d'Agost s'ha iniciat aquest matí amb la tradicional diana pels gaiteros de Morella. Després s'ha celebrat la missa a l'església arxiprestal amb la participació de la música de l'orgue i les cançons de missa del cor parroquial.
Al llarg de la missa, membres de la residència de la gent gran de Morella i de la Congregació de la Consolació han fet ofrenes a la Mare de Déu a motiu de la commemoració del 125 aniversari de la presència de les religioses a la ciutat. En aquest sentit, l'arcipreste de Morella, Ricardo Fígols, ha finalitzat la missa fent un agraïment públic a totes les monges que des de 1887 fins ara han estat oferint el seu treball humanitari als morellans i morellanes. L'edifici que avui acull la residència de la tercera edat de Morella ha estat, al llarg dels anys, el lloc on les Germanes de la Consolació han desenvolupat la seva labor humanitària. Aquest immoble és l'eix de la trajectòria del seu treball solidari que ha passat per recolzar les més diverses serveis socials i educatius que s'han oferit des d'aquestes instal·lacions. Durant aquest llarg camí de convivència amb la vida morellana, les monges han lligat la seva labor als usos d'aquest immoble que està des d'hospital a parvulari, col·legi, internat de joves o asil, així com també albergue en l'actualitat unes modernes instal·lacions dedicades a cuidar a les persones majors. Al llarg d'aquest any, la Congregació de les Monges de la Consolació ha organitzat diferents actes de commemoració amb l'objectiu de compartir aquest 125 aniversari amb el poble de Morella. En acabar aquesta cerimònia religiosa s'ha iniciat al placer de l'Església la processó de la Mare Déu d'Agost, amb la presència de les autoritats municipals, la banda de música i els morellans i morellanes que participen sempre a aquesta celebració. La processó ha variat enguany la seva trajectòria per motiu de les obres del carrer Lafont, però les tradicions morellanes d'omplir alguns trams de carrers, d'olors a espígol i altres herbes aromàtiques ha estat de nou un dels elements de resposta popular. Fa dies que molts de morellans i morellanes s'han traslladat al camp a collir l'espígol que en aquesta època de l'any es troba en el seu millor moment. A més d'aquesta tradició, el pas de la Mare de Déu d'Agost pels carrers de Morella també ha trobat l'ornamentació habitual amb el rodabalcons en blancs. Els majorals de Sant Antoni de Morella de l'any que ve, del 2003, també han participat en la tradicional processó en honor de la Mare de Déu d'Agost. La seva participació en la processó és el primer acte al que aquests jovens acudeixen com a majorals de Sant Antoni.
Amb corbata i traje, tots ells han acudit a l'església arciprestal. Ens identifiquem que som tots una quinta i som tots amics i ens portem molt bé, estarà. Esperem que vagi bé, que tot visqui molt bé, les orquestres i tot el que han de fer, tota la festa de Sant Antoni que han de muntar i esperem que m'ho visqui bé. Pues va ser un dia que van cavilar de dir, va, serem majors de Sant Antoni, va, pues sí, i al final, pues, per avant, que va anar. I enguany pues, serem els majors de Sant Antoni nosaltres. Sí, ja ho tenim, vam fer reunions, vam començar a muntar la cosa que se dona als que quan anem a captar i tot, i ja tenim el bo comprat i ho tenim tot ja, ja està mig en marxa. Aquest any cap xica és majoral de Sant Antoni, encara que els majorals admeten que quan arribi el dia de pastar caldrà que les seves mares es ajuden, o tal vegada també es demanaran ajuda a les xiques de la quinta. No, perquè van quedar que soles els xics i estem els xics de la quinta, soles. Després les xiques vindran igual a ajudar-nos això, però soles. És dir, una vegada més no deixeu ser quintes, treballen, però no les deixeu ser majorals. No, no, però no han treballat, però ara nosaltres els acomiadarem a dinar, els dinars jo ja van, és lo que... però no ens farem fer res de faena. La faena en som prou per fer-ne. I què vos han explicat de la festa de Sant Antoni? Què és el que penseu que serà més complicat? Què és el que és més esforç, suposo? Home, tots diuen que la pastà, això, però suposo que les mares m'ho ajudaran, esperem. I l'han captat pels mares, diuen que és molt, però bueno, tot se farà. Som prou gent per tindre que agobiar-nos ni res. A partir d'ara, els quasi 20 joves que formen la majoralia els espera un any ple d'actes i celebracions que ja han començat a preparar. L'adquisició del bou i el gorrino ja està feta i, com no, no han tardat gens en batejar-los. El bou se diu Smirnov i el gorrino se diu Bifitter. Espero que no sigui la Guàrdia Civil per fer el control d'alcoholèmia. No estaran, ja parlarem amb ells perquè no vinguin. Per altra banda, per als nous majorals de la Sant Antonà del 2003, ara els espera molta feina. En primer lloc, ara de cara a la fira tindran que participar mostrant ja el bou de Sant Antoni i el gorrino, així com també es queda feina de cara a Nadal, com serà d'anar a captar per les cases i el terme. De final d'any són anar a captar, després de fira, no? Després de fira es comença a anar a captar i una orquestra volen fer la vespre 12 d'octubre, la vespre del Pilar, i no res, i ja està. I després l'última setmana de l'any, que és la que se va pastar pel dia al Bureu. Els majorals també tenen previst contractar una orquestra per animar la gent jove i recaptar els diners necessaris per a finançar tots els actes que tenen previst realitzar durant les celebracions de la Santa Antonada de Morella 2003. Durant tot el matí, la Junta Local de Lluita contra el Càncer ha estat recaudant diners amb l'objectiu de fer front a aquesta enfermetat. D'aquesta manera, la Junta volia aprofitar l'afluència massiva de turistes i que també molts morellans, aprofitant la celebració de la Mare de Déu d'Agost, havien eixit al carrer. La Junta Local de la Lluita contra el Càncer ha organitzat avui, 15 d'agost, festivitat de la Mare de Déu d'Agost, la tradicional coestació per a recaudar fons destinats a aquesta tasca humanitària i solidària. Estem molt contentes perquè les senyores han acudit totes, sempre s'han portat molt bé i ens han ajudat. Ara la col·lecta encara no sabem el que han pogut recaudar perquè estem ara replegant les taules i d'ací un parell de mitja hora o així ja sabrem com ha anat. Esperem que bé, a veure si en guanyen l'euro, que és la primera que fem de recaudació en l'euro, si tenim tanta sort com els altres anys. Cada 15 d'agost, des de fa molts anys, els responsables a Morella d'aquesta organització social porten a terme durant tot el matí la recaudació de donatius. No sé si són 13 o 14 anys que ja ho fem este dia, perquè és el dia que tot el món fa festa, no treballa ningú, i ve molta gent també de fora, i pareix que sigui un dia més adequat, mos pareix per això, i seguim continuant, a veure si així no mos va bé, perquè va canviar algun altre dia, després ja ve Sant Roc i allò ja no... I al mes de setembre també està la Creu Roja i no cal que d'un a l'altre mos molestem. Diferents taules de petició s'han instal·lat a la plaça i al placet de l'església. Avui és un dia festiu que sempre compta amb la presència de nombrosos morellans i visitants. Tenim també la loteria i després enguany tenim també, per este mes que ve, projectem fer un sopar pel càncer, a veure, així n'ajudem a recaudar perquè fa falta molts de diners. A veure si investien a un to, ja se va per avant i se pot curar d'una, que ja està bé. Hi ha molt de mal d'això i esperem que tot s'arregli, a veure, quan més pront i millor. Els fons recaudats es traslladen a la Junta Provincial, on són destinats a les contínues campanyes que promou aquesta entitat. Aquestes campanyes es fan per a lluitar contra una de les malalties que més víctimes es cobre al món i contra la que encara no hi ha una solució definitiva.
Aquesta vesprada s'ha celebrat un concert a càrrec de l'associació musical Mestre Candel. En el concert s'han interpretat les obres que l'argentí Enzo Gieco ha composat per als documents de Morella, uns documents que va escriure l'escriptor valencià Vicent Andrés Estellés. El Teatre Municipal s'ha omplit esta vesprada per a seguir de prop el concert que ha oferit l'associació musical Mestre Candel de Morella amb el compositor argentí Enzo Gieco, que ha creat una cantata musical basada en textos de document de Morella, obra del poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Aquest concert s'emmarca en el calendari d'actes del cicle Agost Cultural que cada estiu organitza l'Ajuntament Morella. L'escriptor valencià va escriure aquests poemes inspirant-se en la ciutat i sobretot en la pedra, en la seva força. Van ser publicats acompanyats dels gravats de la pintora morellana Pilar Dols que van il·lustrar el llibre Document de Morella. Aquest conjunt poètic es va editar a motiu de les festes del 50 sexenni i forma part del mural del País Valencià de Vicent Andrés Estellés. Fa dos mesos que l'associació Mestre Candel, amb el seu director, Toni Ortí, al front, treballa en la preparació i assaig d'aquest concert del 15 d'agost. A més, és la primera vegada que la banda de Morella ha tocat acompanyada d'una soprano, Gemma Roig, el que ha fet encara més atractiu el concert. Al Teatre Municipal també ha participat al concert Enzo Gieco tocant la flauta. Tot està perfecte per aconseguir la millor interpretació d'aixòs documents que retraten Morella i que un dia va escriure el gran poeta valencià Estellés.
Per al compositor argentí, flautista i músic de prestigioses orquestres argentines i europees, Enzo Gieco, ha estat tot un repte ficar la música a aquests poemes. Gieco està molt vinculat a Morella des de fa uns 15 anys. Des de llavors sempre ha tornat amb les seues composicions musicals i durant aquestes estades a la ciutat ha crescut la relació entre la banda de música Mestre Candel i ell mateix. La bona relació professional i complicitat amb el director de la formació, Antoni Ortí, ha possibilitat exportar la música morellana fins i tot a París i altres ciutats franceses. Alguns dels músics de l'associació musical Mestre Candel han viatjat fins a Terres Gales en viatges d'intercanvi amb altres alumnes del mestre Enzo Gieco. Com cada any, Morella està en un moment àlgid en quant a turisme se referís. Són molts les persones arribades des de tots els punts del planeta que volen conèixer la ciutat, o bé la seva gastronomia. També en l'oficina de turisme s'ha notat l'augment de turistes. Morella i la resta de pobles de la comarca dels Ports es troben en el moment més alt de la temporada turística. Aquest pont i cap de setmana del 15 d'agost és tradicionalment la data de major afluència turística als pobles de l'interior i també a la costa. A més de les dates estiuenques, la celebració de festes a tot arreu provoca el massiu moviment de turistes i veïns dels pobles. I Morella no es queda al marge perquè aquells dies tenim un ple turístic que podem veure pels carrers, els aparcaments, els establiments hostelers i també l'oficina municipal de turisme, on la feina augmenta considerablement aquells dies. Aleshores, aquesta temporada d'agost està transcorrent amb normalitat i excel·lents moviments de visitants. De moment, aquest agost està presentant-se prou concorrit. Tenim molta gent que puja de la costa a visita diària, com sempre, i després també tenim molta gent que s'al·loja a les nostres terres. I ve a l'oficina de turisme pues, demanant informació d'activitats culturals, també de les festes dels pobles, una miqueta de tot, possibilitat d'excursions. L'ocupació hostelera als establiments hostelers i a la xarxa de cases rurals i vivendes de turisme rural es situa entre el 80 i el 90%. Es tracta sobretot de turisme familiar, a més de persones morellanes i d'altres pobles que es traslladen fins a la comarca per a disfrutar de les vacances i de les festes de l'estiu. Pues el alojament de turisme rural durant aquest mes d'agost, encara que l'última setmana està més lliure, ha sigut, jo penso, que d'un 80 a un 90%, sí que ha vingut molta gent a les cases. I en els hotels pues, també ha sigut molt similar. Hi ha hagut, de moment, pocs dies que ha vingut la gent dient que ho tenien tot ple. Encara els nostres alojaments han donat cabuda als visitants que volien quedar-se a dormir al poble.
Aquest estiu ha tingut una estranya climatologia que ha afectat en gran mesura la indústria turística dels municipis de Platja i Sol de la costa castellonenca. Principalment és turisme domèstic, espanyol, este mes de juliol i agost. El mes de juny és més de turisme estranger, mesclat en l'espanyol, però ara a l'agost pues, tenim principalment de la Comunitat Valenciana, catalans i de Madrid. Encara que els dies de canvi de quinzena pues, tenim pues, repartit de totes les comunitats de Ceuta, inclús ens han vingut que venen ben pocs. La pluja i les baixes temperatures han fet molt negatives per als llocs marítims, però aquesta circumstància no ha estat igual per al sector del turisme d'interior. Durant els dies de climatologia adversa hem pogut veure una gran afluència de visitants als nostres pobles. Pues a l'estiu sempre depenem de l'ocupació de Peníscola per les visites diàries que anomenàvem. I bueno, com han tingut tan mal hora, pues molta gent ha vingut a veure-nos, això sí. Això ha sigut un incentiu bo pel tema de la compra de suèters de punt i, bueno, i l'artesania de Morella. Les festes d'agost són un altre al·licient per al visitant, que pot gaudir de moltes activitats dirigides als menuts, als grans i als jovens. Música al carrer, verbenes i bous constitueixen una mena d'oferta complementària, encara que des de l'Oficina Municipal de Turisme es tenen que esforçar molt més per avisar tots els visitants que arriben a Morella els dies dels bous, informant-los al voltant dels horaris del recinte on es fa la solta de vaquilles i bous i del risc i les normes de seguretat. Com que estan ja les barreres posades, pues ja fa molts dies que la gent pregunta què passa, no? Quins dies són els bous i si ja estan i ne tenim. I bueno, els dies de bous pues, lo que hi ha és una miqueta més d'esforç perquè hi ha que explicar a tota la gent que ve el recinte de bous, que tenen que parar a compte, que compten els crios, sobretot la gent estrangera que es atrau molt la festa i no se n'adonen del perill real que representa. I com sempre, arriba l'hora d'acomiadar-nos. Ja saben, avui un poquet més pronte, però nosaltres també volíem gaudir d'unes poques vacances. Bona nit i fins demà.